Cada dia, des del Port de Barcelona, gestionem el pas de milers de mercaderies. La nostra feina és tractar cada una d'elles com si fos única. Per garantir que cada mercaderia rep el tracte que mereix, el Port de Barcelona s'hi ha creat Efficiency Network, una marca de qualitat que identifica les empreses que operen al port i que han adquirit un compromís d'eficiència per oferir la màxima satisfacció al client final, que garanteix la fiabilitat, transparència i seguretat de totes les operacions portades a terme dins el Port de Barcelona. Perquè la mercaderia arribi allà on ha d'arribar quan ha d'arribar, Efficiency Network reconeix i certifica les organitzacions implicades i compromeses amb els estàndards més rigorosos de fiabilitat. Una xarxa de persones i organitzacions que uneixen esforços amb la voluntat de convertir el Port de Barcelona en un model a seguir. Obert al món, compromès amb la feina ben feta, més eficaç, més eficient. A Efficiency Network ens importa el destí, però també el camí que recorrem fins a arribar-hi. Un camí més col·laboratiu i competitiu. Un camí cap a l'excel·lència. Benvinguts a l'excel·lència. Benvinguts a Efficiency Network.